A vegades em passa que sento algú que crida el meu nom, com si fos en un somni, però estant despert. I llavors em giro i no veig ningú. I penso si no m'estaré tornant boig. A vegades camino pel carrer i sento algú que crida Max, com en un somni, però estant despert. I em giro i no veig a ningú. I penso si no m'estaré tornant boig. A vegades estic sol a casa en silenci i sento algú que diu Max, amb veu baixa, cau d'orella, com en un somni, però estant despert. I em giro i no veig ningú. I penso si no m'estaré tornant boig, però també penso que quan camino pel carrer i sento algú que crida Max i em giro i no hi ha ningú, penso si no serà un visitant del cel que passava per allà, que em volia saludar o avisar d'alguna cosa. I després penso, quan estic sol a casa i sento algú que em diu a cau d'orella Max i em giro i no hi ha ningú, si serà un visitant del cel que mira per mi perquè no estigui mai sol i em protegeix, com en un somni però estant despert. El visitant del cel, potser és millor pensar això que no que m'estic tornant boig, perquè no en tinc ganes de tornar-me boig, però en canvi sí que tinc ganes de pensar que és el visitant el que em crida, perquè em vigila quan camino pel carrer i sento algú que crida Max i em giro i no hi ha ningú. I un cop més penso, deu ser el visitant que em saluda i llavors estic més tranquil ja. No m'agrada la idea de pensar que em podria tornar boig, que sentíem veus i que pensaven m'estaré tornant boig o quan estic a casa sol o quan camino pel carrer i sento algú que crida el meu nom, que crida Max, com en un somni però estant despert i em giro i no hi ha ningú, penso que m'estic tornant boig, penso, és el visitant del cel invisible que em saluda.